això, no? De que reviurem aquestes cançons d'era, aquestes cançons de cuna, de quan les patrines cantaven als nans quan eren petits, com els cantaven, com podíem viure amb una misèria total però contents i alegres, no? Clar, no és qüestió de substituir problemes econòmics per cançons, ja ho sabem, però com a mínim recuperar aquestes històries boniques que també havíem perdut, com havíem pogut perdre una tomata, un pebrot o una vinya, no? I bueno, pues, i el que es pugui recaudar d'això, que són, crec, 5 euros d'entrada, va a dues associacions extraordinàries, impulsades indirectament per Slow Food i la Dolça Revolució, una a Mali, que és de intentar fer un projecte d'autosuficiència, diu Slow Mali, no per anar-los a baixar res, sinó per anar-los a explicar com sapiguer fer el teu or, com sapiguer fer un petit excedent per poder anar a vendre el teu mercat de més a prop, com no demanar a l'home blanc contínuament ajuda, sinó que siguin autosuficients. Això amb gent de Mali i d'aquí, doncs tots aquests tallers us hem anat fent, com autocultivar un or, com fer un pa, com curar amb una malària amb l'artemisa, etc. No? Un projecte que ja està en marxa del tot, aquest és per aquest any segurament que es ficarà en marxa a Mali, però a Gàmbia ja hi ha el de cultivant vida, que trobareu al fons del pavelló, una paradeta que hi diu cultivant vida, que és una petiteta ONG, quasi personal, de fa potser 6 mesos, d'un tal Javi Galindo de Camporrells, un home que es va cansar d'anar de voluntari a portar només un camió de Novartis o de Bayer de solidaritat cap baix a Àfrica, amb aquestes ONGs tan grans, i bueno, arriba un dia que diu, què faig? Jo baixo medicaments regalats amb un camió, però quan després els necessiten no els poden pagar, no? I llavors se va enterar pels diaris o per la televisió de que aquí a Balaguer estàvem fent tallers amb gent de Mali, de Senegal, per a donar-los aquesta autosuficiència per a curar la seva malària. Que no hi ve allí, agafen unes quantes llavors i 15 o 20 quilos d'artemisa seca que tenien, se'n va cap a Gàmbia, i quan arriba els nois que hi havia conegut de tots aquests anys que hi havia anat, els troba que estaven amb una malària de cavall, els dos persones que l'havien d'ajudar en aquell poble que es diu Muritabé. Desesperat ja comença allí a fer bullir artemisa i els hi fot artemisa i al cap d'una setmana, nous. Clar, va ser la primera experiència que va tindre pràctica, s'ho creia, però fins que no ho va viure en aquell moment no s'ho podia imaginar. Bueno, pues, en un sol any porta 20.000 persones curades de malària, no se li ha mort ningú. 20.000 persones, en un poblet de 200 habitants. 200 habitants, imagineu la gent que ha tingut de vindre tota Gàmbia a curar-se la malària gratis. I els ensenya a sembrar aquella planta perquè siguin autosuficients. I ara hem trobat una artemisa que no caldrà ni comprar-la cada any. L'han trobat al riu Besòs, per allà a la zona de Cardona, que és quasi igual, amb els mateixos efectes. I serà llavors que es podran autorreproduir, que no caldrà comprar l'híbrid a Xina, que és de lluny surt. La medicina xina utilitza l'artemisia nua per fer la moxa. Potser la gent, alguns que feu acupuntura, l'heu sentit parlar. Bueno, pues, aquest home, que no és ni metge, no és infermer, que és un xòfer o un pastisser, havia fet d'aquestes dues professions, 20.000 persones curades de malària. I els crios petits que arriben amb tumors o lepra, no, sap, no sé el que és, diu, però venen deformats, amb les carns mig podrides, els està rentant amb l'MMS, el diòxid de clor. I els crios que els arriben amb un estat més greu, els hi fot unes gotetes d'MMS i els trau d'aquell coma quasi que tenen amb 30-42 de febre. I després us acaba donant la temisa. Diu, no se m'ha mort ningú. És extraordinari. I no sabeu quants diners se'n van a cap a Àfrica aquest any amb tota la campanya que li van poder fer? 3.000 euros. Pensa passar tot l'any fent aquesta feina. Però amb 3.000 euros aquest home no pot cobrar, no pot pagar si la Seguretat Social. Hem d'haver d'ajudar-lo. I bueno, pues aquest acte que farem és la meitat del que es farà amb aquest acte de cançons a la nit, la meitat va pel projecte de Mali i l'altre amb aquest company, ¿vale? Bueno, pues ja tenim aquí el doctor Jorge Pérez Calvo i potser que ens fiquem a la feina, no?
Doctor Calvo. Perdón por el retraso, pero es que estan... Vale, vale. Bueno, només un minutet de presentació. Segurament que vosaltres, potser, molts que esteu aquí, el coneixeu més que jo. Jo simplement el vaig conèixer i em va sorprendre en un congrés de ciència, espíritu o d'alimentació conscients. No ho sé, aquests congressos que s'organitzen. Jo tenia després una ponència i ell la tenia abans, no? I em vaig sentir tan retratat de com definia com menjava jo, que vaig dir, haig de fer canvis amb la meva dieta, no? Diu, la gent que menja molt oli, encara que sigui bo, normalment té molta papada. Jo tenia molta més papada que ara, però és que l'oli quasi me'l bevia, no? És a dir, que només interpretant la figura d'una persona com està, sap on se li depositen certs aliments que es mengen amb excés. Clar, molts preocupa la panxeta, els altres les cel·lulitis, l'altra una altra cosa, a part de la profunditat de tractaments que pot explicar-nos avui, com la teràpia neural, o bé la psicoteràpia, la importància de les emocions, no solament de la dietoteràpia, de la importància de la dieta, no? Això que, clar, una persona que pugui parlar de dieta més o menys adequada, hi ha controvèrsia, perquè, clar, ell parla de que l'all i la ceba no es pot menjar cru, i en canvi tindrem una xerrada aquí de crud i veganisme, també, no? Que dirà que sí, que s'ha de menjar tot cru. Però, clar, no sabrem mai on està del tot la veritat. Aquí està, potser, la gràcia de que ens haurà de deixar tothom a la nostra elecció fer el que més creiem convenient quan escoltem les dues versions. Tres vegades, clar, gent diu, i què fem amb tanta informació? Uns diuen això, els diuen allà, o bé moltes possibilitats per a fer per tot el mateix. Aquí està el guapo, no?, de que puguem tindre moltes opcions per a conservar la salut o bé per a millorar-la, però que depèn de nosaltres, cadascú de nosaltres, prendre la decisió en última instància de què és el que hem de fer, perquè si no el que fem només és abrumar els metges, o els sanadors, o els fitoterapeutes, o els naturòpates. Senyor, què faig? Hem de començar a ser una miqueta més autònoms. I si l'equivoquem, mala sort. Però si l'ensortem, és el nostre èxit, no? I que ens servirà per transmetre'm d'altres. Com està això? Quasi. Quasi? Bueno, doncs, pues, suposo que pot ser interessant, perquè per Slow Food, una de les que organitza aquesta fira, juntament amb la Dolça Revolució, és la importància de l'alimentació, el que té d'important per previndre malalties i per superar-les. És impossible que en un hospital, en una residència de vells o en un col·legi s'estigui menjant menjar basura. No pot ser això, que els nostres nens, els menjadors, mengin pitjor que a casa, que ja costa a vegades, perquè segons quines famílies també mengen molt malament, no? Però en un hospital que ens hem de refer, com pot ser que només se'ls doni sueros de clorur sòdic i no se'ls doni aigua de mar, per exemple, no? O com pot ser que no mengin amanides o bé sucs naturals i només sintètics i danones i coca-coles, no, coca-coles potser no en donen, però de plàstics, tot el que vulgueu també en un hospital, no? Per tant, és molt important la dieta, molt important. Ja hi ha terapeutes de tot tipus, inclús dels oficials, oncòlegs i d'altres que diuen no, no, si durant un mes no fas la dieta que et diré, no cal ni que parlem de quines teràpies hem de fer, perquè és bàsic que el teu organisme torni una miqueta a l'equilibri nutricional, a l'equilibri de depuració, el que sempre havien dit les nostres padrines i padrins, de que primer una bona depuració, una bona alimentació, abans d'empeçar a medicar. La medicació, sigo natural o sigo alopàtica, creiem que ha de ser el final d'un procés o quan no hi ha potser cap més remei, no? Però sempre podem tindre moltes eines de solució a la mà si tornem a recuperar tots aquests coneixements que doctors i metges com ell ja ho han incluït d'una forma extraordinària dintre de la seva ciència, també de formació, lògicament, alopàtica, no? Per tant, doctor, no ho sé, si vols xerrar de tu ja o bé encara... Estamos viendo que la ciencia nos ayude porque... Lo necesitas. Bueno, sería lo ideal porque es más gráfico, pero creo sí. Que sale ya, ¿no? Va saliendo. Bueno, pues bueno, quieres... Tú me avisas cuando salga. ¿Quieres ir continuando? No sé si has sentido lo que te he dicho, pero bueno. Sí, he sentido. Muchas gracias. ¿Se oye? ¿Se oye bien? ¿Sí?